Ja estem al carrer, ja m'he dutxat i tot. I ara pues ens anem cap a l'aeroport. Ja estem dins i ara a buscar la porta i espera. M'he vist obligat a demanar-me un cafè perquè és que he dormit 4 hores. Ahir vaig dormir també 4 hores. No estic bé, tinc molta son. Acabem d'aterrar i ja està, estic molt nerviós, està tot en francès. Era d'esperar, però bueno, ja estic a Marsella i ara ja només queda gaudir. Ja he arribat a la ciutat, he agafat un Uber que és més fàcil i més ràpid i ja està, ja he deixat les coses a l'hotel i pues ara toca anar a esmorzar perquè tinc molta gana que no he esmorzat amb la tonteria, només he pres un cafè i tinc molta gana, així que anem a esmorzar. M'he sentit supermalament perquè he anat a un bar a prendre un esmorzar i quan vaig a pagar em diuen "Would you like to tip?" No. Estava fent la conya aquesta de pujar a aquesta catedral en medio de la nada, que he de pujar 50.000 escales, que això ni Montserrat, però mireu quines putes vistes ja des d'aquí, o sigui, no he acabat de pujar i mireu quines vistes. Vale, aquella part no he anat encara, però definitivament he d'anar, o sigui, sembla preciosa. Soc imbècil perquè m'hauria d'haver portat una aigua, he tingut milions d'oportunitats per comprar aigua, no l'he comprat. Acabo de pujar aquí, estic suant per tots sitios, no puc més, però les vistes són increïbles, és que valen totalment la pena, mireu. Una aigua perquè tenia una set que flipes i hi havia unes espardenyes allà, he comprat aquí a l'Espart, hi havia unes espardenyes i dic, per 10 euros renten, i me les he comprat. Jo què sé. Boníssim. Tenia intenció de dormir una estona. M'he quedat dormint, m'he aixecat en suor perquè m'havia tapat amb el llençol que portava el nòrdic, no em pregunto per què. En fin, vaig a la dutxa, em canvio perquè esto es insalvable. A més m'havia dormit amb la roba, és que horrible, fatal, no sé què m'ha passat pel cap. I vaig a veure perquè des de la meditació es veu com una zona molt xula, que no sé què és, així que vaig a veure si sé anar, perquè vull visitar-la. Llavors crec que és el que faré aquesta tarda. Visita aquella zona, si puc arribar, si sé quina és. No sé, per cert, quina bona llum, no? En plan, 15 grados em veuen. Bueno, ja ens hem vestit i anem a explorar la part aquesta i ja sé on està, ja l'heu picat. I anem a explorar la part aquesta, la veritat, tinc curiositat, és que des de la meva finestra es veu superbonica. Llavors, pues no sé, veremos. Per cert, l'outfit l'he penjat no sé quan, però l'hauré penjat segur a TikTok, o sigui que si voleu anar a veure, doncs ja sabeu. Puc d'arribar aquí a un lloc que no sé què és, però em fa molta il·lusió perquè tenen la bandera de Catalunya entre d'altres banderes, però jo diria que és la senyera segur, més que res pels colors, les franges i tot això. No sé si és que deu significar una altra cosa aquí, però em fa molta il·lusió que tinguin aquí la senyera. I no tenen la bandera d'Espanya, joden-se. Aquí es veu bé, és aquesta d'aquí que està entremig de les dues franceses. M'acabo de donar que no era la bandera de Catalunya. O sigui, sí, però està com en horitzontal, o sigui, està al revés. Llavors suposo que deu significar una altra cosa, però en el meu cap segueix sent la senyera, ¿vale? I tenen la senyera perquè bueno, són importants. Catalunya és molt important. Estic a la necessitat de tenir un cerdo aquí. Clar, una estàtua d'un porc. Feia falta, en sèrio. Què passa? La cosa que volia dir és que estic veient molta bici, cosa que em sembla superxulo. No sé si és per cultura o
o perquè realment surt més a compte, o jo què sé, o perquè el vehicle està molt restringit, o sigui, el vehicle amb moto i cotxe, vull dir. Però és que estic veient molta bici i no sé, em sembla com molt xulo, molt guai. I ja dic, no sé si és per cultura o per llei o alguna cosa així, però total, superguai. I molts llocs d'ombra, que s'agraeix perquè fot una calda de l'hòstia. Només que a Barcelona, aquí la calda és suportable. Jo m'acabo de trobar les primeres persones que escolto que parlen català. No els he dit res, però m'ha fet molta il·lusió. Després se'm porta molt. Estava passejant tan tranquil i veig que hi havia un museu i dic, vale, doncs entro. Es veu que era gratis, així que dic, doncs vale, doncs entro. Total, que entro i veig que hi ha una pantalla enorme i la gent asseguda. I dic, doncs potser això és un cinema a la fresca. Dic, doncs m'hi quedo a veure què tal, no sé què. Llavors passejo una miqueta, perquè encara no he començat, i ja fa temps que estic aquí, i veig que hi ha un lloc, un bar, per demanar menjar i no sé què. I dic, a veure què hi ha. Sincerament, no tinc ni puta idea del que era. Res. Perquè a més no posava el que portava. Així que m'he demanat dues coses. A veure, una cosa sí que sabia que era, que és formatge, i l'altra cosa que és cascut o alguna cosa així, que no tenia ni puta idea del que és. Es veu que és un encapà de mortadela i formatge i no sé què, però bueno, no sé, estic content, no sé, m'estic deixant com emportar. I no tinc res planificat, o sigui, no sabia on anàvem a sopar ni res, i ara de sobte estic aquí a punt de veure una pel·li. No, jo què sé, que guai. Ja hem arribat a l'hotel i ara, pues, a dormir. Em posaré a editar els vídeos d'avui. I ja està. I demà ens aixequem d'hora i no sé si ens anirem a la platja. No sé per què parlo en plural, però bueno, en fi. Bona nit. Ara ja ben esmorzat i tot, ens anem cap al barri aquí que vaig veure ahir quan estava pujant a la catedral de Notre Dame, perquè la veritat és que tinc ganes d'explorar perquè es veia molt bonic i això, m'hem portat les coses d'anar a la platja per si cal anar. Una petita actualització, m'he comprat un pareo, així que ara sí que em veig obligat a anar a la platja. A més és un color de peix superbonic, ja us l'ensenyaré. I mira, potser no vaig a la platja, però segur que l'utilitzo perquè els pareos m'agraden malament i sincerament és que m'encanta, o sigui, és preciós. I com que ja estem en modo gastat, és que ahir vaig veure l'H&M, una que dieu, pots comprar l'H&M, estan de vacances, ja ho sé, però és que no l'he vist en cap lloc més de Barcelona i és que em va encantar un jersei que estava a les rebaixes, valia 8 euros només, un jersei preciós, vermell. A veure si tinc alguna foto, ja la passaré i la posaré aquí. O sigui, preciós, no l'he vist per cap lloc de Barcelona i és que m'encanta. Llavors vaig a comprar-la ara, la deixo a l'hotel i llavors sí, ens anem al barri aquell que vaig veure, us ho juro. No havia caigut que era diumenge, llavors està tancat, o sigui que no hi ha jersei. Podré superar aquest mal tràngol, però bueno, en fi. També m'acabo d'adonar que si he d'anar a la platja no puc portar aquestes xancles. M'he que res perquè se'm faran malbé. Llavors he de passar una altra vegada per l'hotel i canviar-me. Però bueno, com que ja tenia pensat passar per l'hotel, doncs mira, ja està. He de dir que sé que no estic en una zona conflictiva, perquè ja vaig buscar que no fos una zona conflictiva, a més que estic molt cèntric, però vaig molt segur pel carrer. Jo per Barcelona potser no em posaria a gravar, també per vergonya, però bueno, per qualque progressió en el mòbil també. I la veritat és que en aquest sentit estic molt segur, estic molt bé i això, i també cal dir que la gent és molt maca, que quan veuen que estic fent l'esforç de parlar en francès ja m'intenten parlar en francès més lent, potser amb menys paraules, més amb gestos i això, i la veritat és que ho agraeixo molt. Bueno, se m'han de trobar totes les ganes d'anar a la platja, he intentat canviar-me en un bany públic i no esperava perquè m'ha portat tota l'estona, així que no m'he pogut canviar. Podries dir, bueno, doncs podries haver vingut canviat de l'hotel. Sí, no em parlarà. De totes maneres, intentaré seguir caminant per la costa a veure si hi ha una altra platja. Perquè el que estic veient és com que no et pots banyar, o sigui, la platja no és qualsevol lloc. No et pots banyar a qualsevol lloc que tingui sorra i tingui una entrada al mar. O sigui, són com recintes.
I a més estan tancats per la nit. Super raro, no sé. Pues això, segueixo caminant per la costa a veure si hi ha algun lloc on em pugui banyar. Al final no he anat a la platja, vaig carregat per res, però estic aquí assegut al costat del mar veient el mar. És que és tan bonic i se'l veu tan cristal·lí i tan... no sé, al final és la Mediterrània, vull dir que tampoc no és que hi hagi moltíssima diferència amb el de casa, però no sé, és que el mar sempre em transmet una pau i una sensació de relax i l'olor i és que mireu les vistes. Per cert, estava revisant el vídeo del Get Ready With Me abans de publicar-lo, que no em sortia a dir la paraula dissabte, o sigui, no em sortia a dir dissabte en francès, i és samedi. Però és que jo pensava que, no és que pensés, però no me'n recordava que samedi era dissabte perquè pensava que samedi era diumenge, però perquè no me'n recordava que diumenge era dimanche. Llavors els dies de la setmana són tal qual: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, que és dissabte, dimanche, que és diumenge. I ja està. Que no és que no sapigués dir dissabte, és que va haver-hi ahir una confusió tonta, Dissabte és samedi. I no ho he mirat, que conste. Estava fent una foto, intentant fer una foto de la platja, que pensava que hi havia com una motxilla o alguna cosa aquí, bon estat, foto, i volia que sortís una fotoneta. Llavors he intentat inclinar una mica la càmera i hi havia una senyora estirada que pensava que li estava fent una foto. Senyora, no m'interessa una puta merda que estigui plegant això. I m'ha mirat una mica raro i crec que m'està seguint mirant, però no ho vull mirar perquè si no encara pensarà que li estava fent la foto a ella. No li estava fent la foto a ella, macho. No sé com sortir d'aquí, de veritat. Crec que és la primera vegada que em fa il·lusió trobar-me algú espanyol de Madrid, de Pedrera. Estava en un restaurant que no me'n recordo com es diu, Le Petit Pavillon, al costat de la platja de Català, la platja dels catalans, és que em fa molta gràcia el nom. Tot aquí li demano no sé què i em diu espanyol i li dic sí, catalán, de Barcelona. Em diu, és que jo soy de Madrid, no sé què, no sé quanto. I ja m'ha en castellà. Però bueno, ja us dic, el restaurant superbonic, estava al costat del mar, de fet jo tenia vistes al mar que estava a l'exterior. I gràcies, o sigui, una experiència molt guai. Però ara ja és una experiència que puc tatxar a restaurants pijos fins que no sigui pijo con dinero, jo de momento no. Vale, ja hem sortit de l'hotel després de la cocinada. I sincerament ara mateix no tinc ni idea de què fer, o sigui, crec que em disposo a caminar por ahí i en algun lloc acabaré interessant o alguna cosa. Diuen que hi ha una fina línia entre ser turista i ser guiri i crec que l'acabo de passar. Estava passejant i he vist una botiga de dolços que es veu que és com supertípica o superfamosa o jo què sé. I dic, vale, pues entro a mirar i tot el que la tia m'ha entès tan bé que dic, joli, si ara me'n vaig, saps? A més he estat preguntant com va el pes i com va no sé què i no sé quantos, perquè anava a granel. Com va el pes i com va el preu i no sé què. En fin, que me cago en tot, al final he acabat comprant i m'han cobrat un pastizal. Però anem a provar-les a veure què tal. Jo és que no ho entenc, o sigui, vaig de pastizal en pastizal, és que què m'està passant? Que jo sabia que França era cara, però joder, basta ja. La meva cartera no m'està suportant això. Sincerament, el meu plan aquesta tarda era trobar una esplanada on poder estirar el meu nou pareo, aprofitar-lo almenys que l'he comprat i posar-me a llegir una estona. Però de moment no hi ha hagut sort, no hem trobat cap esplanada adequada per estirar el meu pareo i posar-me a llegir. Així que missió fallida. Hauré de buscar a Barcelona si es poder-ho fer en algun lloc, perquè ara m'he quedat amb el gust a la boca de fer aquest plan que em sembla molt top.
I ara ja amb una part de Marsella darrere. Aquí s'ha acabat el dia. I per cert, he estat fent recerca i la bandera que us vaig dir ahir que pensava que era la senyora és la bandera de Provença, de Provence. En fi. Només ens queda fer les maletes, deixar tot preparat per sortir, tornar, fer el check-out i cap a l'estació. No vull marxar. Algú em dona diners per quedar-me més dies? No sé com m'acabo tota la motxilla, però aquí està tot. I ara anem a comprar el jersei que volia. Estic intentant assimilar que aquesta serà l'última vegada que vagi per Marsella i que la vegi. També us dic que m'ha agradat un muntó i segurament tornaré, o sigui, no serà l'última vegada que vingui a Marsella ni de conya, sabem que a més ara també passa l'alta velocitat, o sigui que chill per això. Però bueno, per cert, he arribat a la conclusió que si em miren raro és pel tatuatge de la B, perquè l'únic moment en què no em miraven raro va ser dissabte pel matí, que anava tapat fins aquí amb una samarreta, o sigui que devia ser molt sort. He arribat a les portes de l'H&M i es veu que està tancat. Suposo que és que obren a les 10 perquè hi ha gent esperant fora i tal, però no sé, com serà raro que obrin a les 10, no? És com no serà més aviat o com va la cosa? Pagos. No només m'he comprat el jersei, m'he acabat comprant una altra cosa. Bueno, no sé com ho cabré la maleta, la veritat. Potser em canvio i em trec aquesta camisa que com que ocupa poc, la podré posar, espero, a la motxilla. El que passa que no la volia obrir, llavors no sé. I em posaré la samarreta que m'he comprat, que aguanta més, i el jersei me'l posaré per sobre. És que... I'm sorry. M'acabo de donar de la incongruència que li estic dient a tothom. Je ne parle pas français, désolé. O sigui, a tothom que em parava al carrer i tal. I els estic dient en francès. Potser es deuen pensar que és un imbècil o no ho sé. M'he donat l'avantatge que és saber parlar català per parlar francès. Perquè és que si no me'n recordo una paraula, només l'he de dir en català, amb accent francès, i la majoria de vegades encerto. És un xigazo, vamos. He pensat que ja que estic aquí a l'habitació de l'hotel, doncs us ensenyo el que m'he comprat. Primer, aquesta samarreta, que és que l'he vist així, és talla XL. L'he vist així tan gran i dic, és que me flipa. O sigui, l'he de comprar sí o sí. Evidentment em va enorme, però és que... Perdona, però mola mogollon. I aquest ja sí que és el jersei que m'anava a comprar, que és quan feia una altra vegada de fred i tal, que és preciós. Aquest sí que és la meva talla, és una M. Bueno, tot també et dic... No és que les talles són més grans aquí, la veritat. I jo normalment gasto entre una M i una L. I aquesta M és que em va gran i tot. No sé, és com... Raro. El tallatge aquí francès crec que és diferent, però... M'encanta. Vale, al final, com que el jersei és enorme, el que he fet és posar-lo per sota de la camisa, no sé si es veu per aquí. Però així a simple vista no es veu, o sigui que... Bien. O sigui que ara no se'm veu a mi, volia que es veiés la ciutat, però amb la ciutat de fons no vamos. Ja he fet el check-out i ara ja ens anem a la Gare Saint-Charles i pues a l'aeroport. M'he posat la gorra al final perquè no em parava de molestar el cabell, perquè m'he pentinat malament avui. Així que bueno, em poso la gorra i ja està. Un bulto menys a la motxilla. Després d'estar 20 minuts caminant amb una motxilla que pesa més que dos ios carregada a l'esquena, crec que ja he arribat a l'estació de trens i ara falta saber si des d'aquí puc anar a l'aeroport. Crec que sí. Vale, m'he passat fàcilment més de mitja hora intentant comprar tíquets per anar a l'aeroport perquè s'havia de fer online, perquè vaig en bus. En fi, finalment, després de pensar mira que sigui l'últim intent i ja si no pillo un Uber, ha funcionat. Així que me'n vaig cap a la parada a esperar el bus
i a l'aeroport. És que literalment m'he instal·lat 50.000 aplicacions intentant comprar els bitllets, que si no fos per un bus, que fos per BlaBlaCar bus, que si no fos per Flixbus, que si no qualsevol cosa, però és que cap funcionava i al final l'opció que estava intentant des del principi pues ha funcionat. Però madre mía, que mal. Estic en el bus i ara ja cap a l'aeroport. I una altra vegada em toca l'última porta i com no, és que soc super lucky, super, que tinc molta sort. Nous vous souhaitons à nouveau la bienvenue à bord. Merci de ranger vos affaires correctement afin que les sacs et les valises ne glissent pas dans l'allée. He arribat a Barcelona i ara menjo un sàndwich que tinc moltíssima gana, estic morint de gana literalment. I ja. Bueno, ja estic a casa, estic rebentadíssim, necessitat d'una siesta super llarga, amb un mal de cap brutal i amb una tristesa profunda, però ja estic a casa.